Cada temporada turística, els hotels que ofereixen bufets lliures s'enfronten a un problema. Els clients comprin els plats més del compte i llencen al fem el que sobra. Això suposa el 14% del menjar que acaba malbaratant-se a Espanya. Per això alguns establiments han començat a prendre mesures. Quilos i quilos de menjar i molt variat en el servei de dinars. Merluza, ternera, ensalada. Ha probado un poco de todo. I clients que es deixen portar per la gola. Patatas, aritos de cebolla, un poco paella. Omplint esplaix fins a dalt. Se tira demasiada. I lògicament no poden acabar-s'ho tot. Sobra y ven los platos por ahí, medios los tiran. Els bufets dels hotels suposen el 14% del total del menjar que va al Poal de la Brossa. No, se la comen y luego la tiran. El sector ha començat a prendre mesures per evitar-ho. En los hoteles lo que recomendamos a la gente es que cojan con moderación, justamente al ser buffet libre la ventaja que tienen es que pueden repetir. En entrar al restaurant d'este establiment demanen prudència al client. Sí que hay que decirles por favor muchas veces. Els ho recorden amb cartelleria estratègica als expositors. De lo que no sé si me va a gustar, cojo cosas pequeñas para no malgastar la comida. I aconsellen no deixar que els menús trien sols. Macarrones que como me encantan. Perquè són els menys moderats. Cojo más comida que la que me como. A la cuina treballen amb previsió. ¿Cuánta gente falta por entrar? Faltan 500, faltan 400 y vamos elaborando sobre el momento. I amb el que sobra s'ofereix un menú al personal. Como un cliente a mediodía, nosotros lo cenamos por la noche y lo que cene el cliente por la noche pues se come al mediodía, ¿no?, del día siguiente. Amb aquestes mesures, establiments com este han reduït fins a un 40% el menjar que es llançava.